Doncs ja estem tots. Bona tarda i benvinguts a la 5a edició del Premi Santander Alumni UDL, que vol incentivar i reconèixer els professionals, emprenedors i les empreses que aposten per la intraprenedoria generant idees innovadores i implantant processos de millora en la seva organització per poder afrontar amb èxit els reptes generats pels canvis accelerats en un mercat, com sabem tots, globalitzat, global, molt competitiu i garantir-ne la continuïtat. Arribem aquí, atenció, després d'haver lliurat ni més ni menys que 7 premis, 22 reconeixements especials del jurat a empreses consolidades, professionals i emprenedors. El que vindria a ser haver lliurat 31.000 euros en projectes, una xifra gens menyspreable. Encetem aquesta nova edició, dona la paraula, en primer lloc, al president d'Alumne UDL, el senyor Josep Maria Sentís. Un aplaudiment, sisplau. Això d'haver triat un dinamitzador aquest any. Bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts a aquest acte d'entrega del Premi Santander Alumni UDL. Com ha dit l'Òscar, és la 5a edició i per la Junta d'Alumni és veritablement un plaer que aquest premi s'estigui consolidant ja amb aquesta 5a edició i, com sabeu, té la finalitat d'incentivar, de reconèixer els antics alumnes de la Universitat de Lleida que generen aquestes idees emprenedores o que implantin processos de millora a l'empresa. Creiem que, tal com ha dit l'Òscar, que ho hem assolit. Portem aquestes 5 edicions, 32 projectes presentats. Fins avui, comptant-los d'avui, hi haurà 8 projectes premiats i amb aquests, comptant també els d'avui, aquests 36.000 euros que hem aconseguit de donar de premis a efectes que s'impulsin tots aquests projectes. En algunes edicions el premi havia tingut 2 categories, la categoria idea de negoci i l'altra que és la categoria per a projectes, emprenedors ja implantats, amb empreses ja implantades. En aquesta edició de l'any 2025 ens hem centrat en aquesta darrera categoria i per tant podíem presentar projectes ja empreses, cooperatives, professionals per compte propi, amb projectes ja en funcionament. S'han presentat en aquesta edició 3 projectes d'àmbits universitaris ben diferents, de l'àmbit mèdic, de l'àmbit de la nutrició i turisme comunicació, el que posa de manifest també la transversalitat de la universitat. Vull agrair sincerament als membres del jurat del Premi d'Emprenedoria i Ocupació, al senyor Víctor Falguera, en representació de la Junta d'Alumni, que ha actuat com a president, a la senyora Patricia Romero, en representació del Consell Social, al senyor Roger Hernández, en representació del Santander, al senyor José Alonso, de la Càtedra d'Emprenedoria de la Universitat de Lleida, a la doctora Olga Martín, que està en representació del Parc Agrobibliotec, i al Javier Soler com a secretari tècnic, membre d'Alumni com a secretari tècnic. No vull deixar de passar l'oportunitat per demanar-vos que us animeu a formar part de la comunitat Alumni UDL. No es tracta solament d'oferir serveis, els serveis que estem oferint i que millor us interessa gaudir, com l'accés a les biblioteques, la borsa de treball universitària, descomptes en l'àmbit de la formació contínua, dels cursos de llengua o accés a la xarxa europea de Wi-Fi, sinó també necessitem que ens feu arribar propostes per organitzar activitats que generin cada vegada més lligam entre els actuals estudiants i els que algun dia ho varen ser. I, per tant, entre tots, intentem que el futur professional de tots nosaltres, tant dels actuals estudiants com dels que algun dia ho varen ser, tinguin un futur professional més esperançador. I per anar acabant, aprofito a agrair al Banc de Santander, l'entitat patrocinadora del Premi i col·laboradora d'Alumni UDL i de la Universitat de Lleida,
des de fa 26 anys que col·labora finançant projectes, activitats, com aquest mateix premi on estem avui. També vull agrair, sincerament, a la doctora Maria Àngels Balcells, rectora de la universitat, i part del seu equip, que tot just fa 3 setmanes en predisposició, la seva presència en aquest acte. L'article 70 dels actuals estatuts de la universitat fan referència als lligams entre la universitat i l'Associació d'Antics Alumnes i Amics de la Universitat de Lleida. Per tant, tenim allí el deure de que tiréssim endavant tant el rectorat com el Consell Social. Aquí, entre parèntesis, excuso l'assistència de la presidenta que no ha pogut assistir. I, per tant, ens fica deures al rectorat, al Consell Social, a l'associació per col·laborar, per fer una universitat cada vegada més gran per donar bons serveis als antics alumnes. Així es porta fent des de fa 25 anys, quan se va fundar Alumni, i el repte és cada dia intentar millorar-ho i incrementar aquesta col·laboració i serveis entre tots. Moltes gràcies a tothom per la presència en aquest acte i tenint en compte les dates que són, desitjar-vos molt bones festes i que l'any 26 sigui una mica millor que aquest. Moltes gràcies. Gràcies, president. En la convocatòria de l'any passat, que portava el marc d'Idees que arrelen, el projecte guanyador en la categoria FED va ser el de l'empresa Isprox Consulting, liderat per en Sergi Martí, que proposava un model de gestió, de selecció i gestió del talent per a empreses locals, nacionals i internacionals, que combinava un equip humà interdisciplinari amb l'ús eficient d'eines digitals i de l'IA, intel·ligència artificial, que tant està en boca de tots, predictiva. Volem saber, un any després, com està anant el projecte. I per això hem pensat en mantenir una conversa, per això aquest format, una conversa de bar, distesa, d'amics, de veure què sabem, què coneixem, per veure com està anant i per això volem que el promotor estigui amb nosaltres i també és com un anunci amb el Banc Santander, conversen. Entre els dos conversaran i ens diran una miqueta què els està proporcionant el premi, com els està anant, com va tot. Per això convidem en aquest primer diàleg al senyor Roger Hernández en representació del Banc Santander i al senyor Sergi Martí Cosconera, guanyador de l'edició de l'any passat. Fora aplaudiments, sisplau. La idea és senzilla. Us saludeu allò com t'entén bé, us senteu, teniu el micro de mà, un bon entendre, entre els dos. Teniu aigua, si voleu ja per si necessiteu. I a partir d'aquí, això és com un ring, teniu una estona, 10 minutets, per poder conversar, preguntar-vos. Vigila, Sergi, perquè els del banc tendeixen a preguntar molt. Tu pregunta també, perquè és un diàleg. Vale? Roger, per tant, tu també. Sí, la idea és donar idees. Estem aquí, alumni, donem idees, proporcionem idees. Això és el millor. Tenir un del banc fora de la zona de confort és històric, això. Per tant, anem a aprofitar. En tot cas, Roger, és tot teu, Va bé? Se sent? Sí? Fora de confort total, perquè amb el Santander no hi treballem, vull dir que... Encara. Tens una oportunitat de negoci ara. Tens oportunitat de negoci. Tot teu. Som mal client per la banca, nosaltres. Bueno, Sergi, doncs un plaer estar aquí. Intentaré... anem endavant. Ha passat un any, de fet, des que vas guanyar aquest premi, el premi de la categoria FED, aquí mateix, del rectorat, i ens agradaria que ens fes un petit balanç de com ha anat aquest any. Una mica quina ha estat l'evolució del negoci,
heu ampliat el vostre equip, la xarxa d'oficina, i quin ha estat el principal repte que heu tingut o que heu afrontat aquest any 2025? Perfecte, doncs abans que tot agrair també a l'UMNI i a l'UDL la invitació un altre cop i responent a les seves preguntes, aquest any nosaltres hem tingut un creixement una mica sostingut respecte al que estàvem experimentant els anteriors anys. Una mica per ficar-vos en context, ara mateix dins de l'organització som unes 90 persones i aquest any doncs, hem crescut amb 20 persones, 21 per ser exactes. A nivell de potser més de curiositat és que hem començat a treballar amb administració pública, hem guanyat algunes licitacions a nivell estatal amb empreses com AENA o INECO, que són dues empreses públiques potents. I bueno, doncs això al final reafirma una mica també doncs, el que nosaltres creiem treballar bé, perquè per guanyar aquestes licitacions doncs, has de passar un procés selectiu bastant important. A nivell de reptes, que has comentat reptes, dos cosetes que potser volíem una mica més, i els empresaris sempre volem una mica més, però a nivell de marge de l'empresa general doncs, està costant pujar el marge perquè estem creixent i per nosaltres la inversió bàsicament és en capital humà, perquè nosaltres no som una fàbrica i no necessitem invertir, per això et dia que som mal clients pels bancs. I llavors aquest creixement fa que sigui difícil pujar el marge, hem millorat una mica respecte a l'any passat, però és un punt pendent que intentarem de cara a 2026 ficar una mica el focus i millorar, però al final és important generar els màxims beneficis possibles també per l'empresa pugui seguir creixent. I l'altre repte ha sigut el tema internacional. Nosaltres vam obrir filial a Mèxic i Portugal i bé, són mercats que aquest any han generat pèrdues els dos. Veiem una mica a la vista, veiem que aquest any pot ser un any de reforçar aquests mercats i de començar almenys a no perdre diners i a guanyar-ne, però ha sigut un any en quant a la implantació a Mèxic i a Portugal d'orillo, perquè bueno, són mercats diferents, maneres de fer diferents, has de fer un procés d'aprenentatge i diguéssim que la patata gorda ja l'hem patit aquest any, ara esperem l'any que ve doncs, ja millorar. Un dels aspectes destacats del vostre projecte era disposar d'una àrea de recerca pròpia i l'ús de la IA, la intel·ligència artificial. Com es gestiona una àrea de recerca amb una consultoria de recursos humans? Bé, nosaltres al final, en quant a equip de tecnologia, som poquets perquè al final som 3 persones, entre equip intern i tenim una persona externa també, perquè al final nosaltres en quant a serveis, el gruix nostre de treballadors és persones que són consultors 360 que són els que ofereixen el nostre servei. A serveis centrals l'empresa diguéssim la portem entre 10 persones, per tant, però d'aquestes 10, 3 persones són del departament tecnològic. Nosaltres des del minut 0, diria que el primer o el segon empleat que vam tenir va ser un desenvolupador informàtic, perquè nosaltres no veiem una empresa diguéssim que no invertís fora en tecnologia, que no desenvolupéssim eines potents en tecnologia només per un motiu, que és ser més productius i alhora que fos un model escalable, és a dir, si estiguéssim només a Lleida i fóssim 5 consultors, doncs òbviament no cal invertir 100.000 euros l'any en tecnologia, no? Però si vols fer un model escalable i créixer a tota Espanya i fora d'Espanya, doncs amb un model de treball també amb moltes, al 90% en format teletreball, doncs necessites unes eines que et permeti tant comunicar com captar talent de manera eficient i ser productius. I els projectes els gestionem amb un cap de projecte que té la idea de l'eina que volem desenvolupar. Aquest any hem seguit invertint moltíssim en el que és el nostre equip de treball propi, el nostre software propi, que el que fa és que puguem fer la nostra feina de manera molt més eficient. Hi ha molt hype amb el tema de la IA. Nosaltres ens hem dedicat a que hi ha una tecnologia al mercat que òbviament està a boca de tothom, però que és útil en certs processos nostres i ens hem dedicat a intentar aplicar aquesta tecnologia als nostres processos
per millorar en productivitat. Res més. Comentes que tens un cap de projectes, però l'emprenedoria dins de l'empresa, com la gestioneu? Participa tots els membres de l'empresa dins d'aquests projectes possibles? Bé, nosaltres tenim un sistema intern de ticketing on tots els membres d'ISPROX, en aquest cas, poden fer propostes de millora o bé del que hem desenvolupat fins a dia d'avui, o bé també si tenen una idea de millora d'un nou producte, també ho poden comentar i llavors l'equip directiu cada trimestre ens reunim i avaluem aquestes propostes de millora o aquestes idees noves i algunes les hem implementat o les implementarem en el futur si creiem adient. Però hi ha un canal de comunicació, diguéssim, molt directe amb tothom i el que fem és això, escoltar i valorar i si és possible implementar, si creiem que és una millora. I la IA quin paper té? La de casa vostra? Bueno, és el que he comentat abans. Nosaltres la IA el paper que té és ser més productius, que és ser més ràpids sense perdre qualitat. Per tant, hi ha processos administratius amb el nostre sector i hi ha processos no administratius però de filtratge, perquè al final treballem amb bases de dades pròpies que ara mateix tenim mig milió de currículums de base de dades pròpia actualitzada, que a l'hora de fer aquesta cerca, que tu tinguis la IA implementada, t'ajuda a ser eficient. També la utilitzem, per exemple, a l'hora de valorar un perfil per un cert càrrec. Si el nostre client vol un perfil de director comercial que ha de tenir 10 competències personals /professionals, la IA ens ajuda a determinar un cert perfil, quines competències és millor valorar-li amb aquest perfil. I ens fa una proposta en base a una descripció de lloc de treball de quines competències hauríem de valorar i les valorem. Bàsicament en aquests dos àmbits. Molt bé, dit això, hem parlat del passat, i ara parlem una mica del futur. Els nostres objectius per aquest any 2026, quins són? Els altres objectius són bàsicament fidelitzar el talent a casa nostra, que a dia d'avui això és molt important. Tenim un equip humà, com he dit, de 90 persones i per nosaltres el nostre índex de rotació a dia d'avui és baix, però és superimportant mantenir-lo baix i si podem reduir-lo, perquè al final treballem amb persones, aquestes persones treballen amb clients, aquests clients generen una confiança, és una mica un bastant homòleg al sector, per exemple, bancari, on suposo que si tu tens uns certs clients on hi tens una confiança és molt important que el teu equip no tingui un índex de rotació alta perquè el client automàticament perd la confiança. Per tant, això és important. I després un altre repte que tenim, com he dit, és consolidar el model internacional. Ara fa poc hem guanyat una licitació a Mèxic, també pública, per treballar amb Renfe Mèxic, cosa que això farà que el projecte de Mèxic aquest any sí que tenim una visibilitat de que serà un any bo en aquest país i seguir incorporant talent sense perdre el cap, perquè nosaltres som 3 socis, que 2 som els fundadors i un és un tercer soci que va entrar l'any 2021. No tenim cap inversor extern i per tant el creixement nostre ha sigut orgànic a base del benefici que hem anat generant. El nostre model per aquest 2026 seguirà sent el mateix i per tant l'objectiu serà això, incorporar entre 15 i 20 professionals que ens puguin encaixar amb el nostre model d'empresa, amb els nostres valors i amb la nostra manera de treballar. I com vosaltres que teniu la seu centrada darrere, a nivell que teniu clients a nivell nacional i internacional, com valores aquesta situació de la seva seu, de la vostra seu aquí? Per nosaltres no significa cap problema i és més. Estem molt contents i orgullosos que estiguem a Targa. El que volem és aportar també al territori. El territori, com bé sabem, no és només Lleida. Lleida és una província gran on, per exemple, nosaltres a la zona de Targa hi ha un teixit empresarial molt potent, amb empreses superpotents al voltant de Targa. I per això nosaltres també vam néixer a Targa, perquè vam veure que allà hi havia un dèficit d'aquest servei, on estava centralitzat una mica a Lleida,
i com el nostre model és un model territorial, que d'això ve el nom d'ISPROX, és de proximitat, el PROX, doncs vam creure que podíem muntar aquest negoci a Targa. Llavors, a partir d'allà el vam anar replicant a altres llocs. No? Però, i a part, nosaltres, de la manera que estem organitzats, és el que deia, nosaltres tenim un 90% de les persones que fan teletreball. Sembla estrany, però és real i no tinc cap problema. Nosaltres tenim filial a Mèxic i jo no he estat a Mèxic i el meu soci no ha estat a Mèxic. Per tant, a dia d'avui hi ha unes eines brutals que el Covid van accelerar, que és les eines digitals que permet precisament això. I per tant, nosaltres ser a Targa no tenim cap problema. Avui nosaltres estem aquí per fer entrega del Premi del 2025. Per vosaltres, què us ha portat aquest guardó aquest any? A mi el que em va portar principalment, i sent transparent, és com una satisfacció personal, emocional també, perquè jo soc de Lleida, he estudiat a Lleida i sempre hi ha com en general, sempre tendim a tindre un complex d'inferioritat aquí a Lleida respecte potser a altres zones de Catalunya on creiem que allà hi ha el millor i que els enginyers de Barcelona són els millors. Jo ho dic perquè jo soc enginyer de formació, per qui no ho sàpiga. Que per cert, avui, sense voler, la samarreta de la EPS. Llavors jo soc molt fan de Lleida i de la Universitat de Lleida i considero que surten molt bons. No, me la van donar ja fa 2 o 3 anys. Quan fèiem 10 anys ens vam ser la primera promoció del màster. I ens van donar aquest obsequi. Ha plorat la directora de l'EPS. Sí. Sí. Jo ja em permetreu que aprofito aquest moment perquè, em perdonaràs, però Sergi, no hem apretat el roser i no hem posat en valor. Al final, Banc Santander, perquè a banda de la broma d'apretar o no, al final estem aquí gràcies a que Santander fa una aportació important durant tot aquest temps i per tant, suposo que per vosaltres també és important el participar i estar al costat d'una entitat com la Universitat de Lleida. Quins valors us ha portat a vosaltres també a Santander participar d'aquests premis alumnes? Fa 30 anys que el banc és una Santander Universitat, i aquí de l'any 97 estem col·laborant de manera ininterrompuda i la veritat que estem molt satisfets. Al final el programa del banc que busca una mica millorar l'educació, l'empleabilitat, l'emprenedoria a tot el món, estem a més de 40 països, tenim convenis de col·laboració amb més de 1.000 universitats i amb aquests 28-30 anys que fa que col·laborem amb les universitats, el banc ha invertit més de 2.400 milions. Aquest últim any, 2024, 2025 encara no tinc les dades, el banc ha invertit més de 100 milions d'euros i durant aquest període, 2023-2026, són més de 400 milions. M'ho mirava i hi ha més de 3.700.000 persones i empreses que n'han gaudit d'aquest impuls que el banc ha volgut donar a aquest món, perquè al final no ens en oblidem, és a dir, el futur passa per les universitats, per l'educació i per fomentar un món millor. La satisfacció, evidentment, des del banc, a més, curiosament, la primera persona del Banc Santander que va estar aquí l'any 97 per introduir el conveni i va dir ser jo, no tenia cara. Amb aquest senyor el conec una mica també, és a dir, i sempre aquesta ha estat la satisfacció personal entre Banc Santander i la Universitat de Lleida, el pensar que jo he crescut professionalment i personalment juntament amb la Universitat de Lleida. Això vol dir que quants rectors ha negociat? Amb quants? Amb quants rectors? Però diuen que la nova és més dura,
no ho sé encara. No ho sé, però hem de negociar a l'alça, perquè has dit quants milions hem donat? 2.400? Per Lleida massa pocs, no arriben milions, la part milions no han arribat aquí. Segur que ja coneix el Pepo. La magnífica rectora Balcells em sembla que ja ha pres bona nota de quants li toquen a Lleida per percentatge. En tot cas, gràcies, evidentment. Tenim garantida uns quants anys més, que encara te queden més canes perquè apareguin, no? Encara. Per tant, és important, no?, continuar amb la Universitat de Lleida. És molt important, això la presidenta, és a dir, això ho va començar el meu pare, l'Emilio, tenia claríssim, però Don Emilio. I la presidenta, pues, exactament igual. És un punt fonamental de l'acció del banc. En molts països, també a Mèxic, ells estan a Mèxic, no sé si diu que els números no li han sortit gairebé a Mèxic, per tant, el banc aquí podem... També hi som. Perfecte. Un dels programes més importants amb el qual col·laborem aquí a la universitat és el programa JADE, amb el qual crec que són més de 300 els alumnes que han pogut venir a estudiar aquí i que jo sàpiga molt són de Mèxic. Moltíssims són de Mèxic. Sí. Perquè com a professor associat hem tingut alumnes precisament d'aquest programa també. Doncs escolta, Roger, moltíssimes gràcies. De veritat, gràcies pel suport en nom de Banc Santander per sumar a alumni a la Universitat de Lleida i per ajudar a fer possible que aquests projectes creixin una miqueteta més. Si creix la dotació tampoc passaria res. Roger, moltíssimes gràcies. I Sergi, enhorabona. Els començaments sempre són difícils, però el futur és molt i molt prometedor. Moltes gràcies i enhorabona per estar avui també. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs, com veuen, un diàleg que posa encara més en valor el que representa aquest premi. El format els encaixa, a veure, una miqueta diferent. No he començat amb els típics salutacions de rectors, vicerectors, allò... Es fa llarg, Es fa llarg, Per tant, donin-se tots per saludats. Sé que són molts nous i potser els fa gràcia això, però el fet que estiguin aquí, ja de veritat per nosaltres, per alumni és un honor. El president me dirà, mai més presentarà aquest el d'allò, s'està amagant ara mateix, però al final el que és important és el tu a tu entre tots i que sumem, perquè per sobretot de les persones el que està és la UDL, la Universitat de Lleida, i és el que ens uneix a tots i això és el més important, no? Perquè si algú uneix precisament també els nostres tres convidats, el d'ara, és, abans de desvetllar quin serà el projecte, serà qui rebrà el reconeixement en aquesta 5a edició. Hi ha nervis, ja hi ha ganes, tranquils, arribarà d'aquí a no res. Volem convidar a escoltar un nou diàleg que ens ajudarà encara més a contextualitzar del que estem parlant avui i per què estem avui aquí. L'hem titulat Diàleg Generació UDL, emprendre i créixer professionalment a partir dels graus de la UDL. Perquè hem dit, no? Precisament un exalumne ho ha deixat molt clar de la EPS i que en presumim de tot plegat, no? Doncs per fer-ho, el que hem fet és convidar a un alumne en actiu, un exalumne recentment graduat i encetant un camí d'èxit i un empresari reconegudíssim que col·labora amb la UDL amb notable èxit. Els presentem i anirem convidant-los a que pugin en aquest escenari. Comencem amb la Maria Martínez Santolària. Ella és alumne actualment, un aplaudiment per a ella, sisplau. Com que és l'alumna, li hem posat la diadema Madonna. Ella és l'alumna actualment del doble grau d'Informàtica IADE, ha fet el programa de mobilitat a la Universitat de Slinger, a Alemanya, no ho he degut de dir bé, seguríssim, i està fent les pràctiques a IDIADA A+, que és un soci global de la indústria de l'automoció amb més de 30 anys d'experiència prestant serveis de disseny, enginyeria, assaig i homologació. I a més, és coordinadora del Consell de l'Estudiantat, per cert, gràcies al Consell també, que treballem mano a mano amb ells, el seu representant també està aquí, membres de la Junta també estan per aquí, gràcies per acompanyar-nos. Doncs, com dèiem, membre, coordinadora del Consell de l'Estudiantat de l'Escola Politècnica Superior. Maria, molt bona tarda i benvinguda. Gràcies. Vigila perquè al teu costat hi ha dues persones una mica xerraire, que no t'aclapari. Sí. Tu Jo aniré al grano. aniràs al grano, que m'agrada. El segon convidat, Pablo Alàs Tomàs, un aplaudiment per a ell.
El Pablo és titulat en el doble grau d'ADE i Informàtica l'any 2023. Actualment està a l'equip, atenció, equip de direcció financera del Departament d'Informàtica i Analítica Corporativa d'Ibercaja. Ho sento per la competència, però l'important aquí és el testimoni. El testimoni sempre el podeu fitxar a través d'Isprox, que sap molt bé triar persones. Ell diu que, segons ens diu, ells són, a veure si ho dic bé, són la xarxa neuronal de dades del banc, són la unitat encarregada d'explotació, anàlisi i contextualització de les dades sol·licitades per totes les unitats del banc i de les unitats reguladores externes. Està en contacte directe amb el Banc d'Espanya, el Banc Central Europeu i molts més. Un dels projectes que ha dirigit és el desenvolupament de l'algoritme per l'estimació de la qualificació d'eficiència energètica dels immobles antics que tenen en la cartera hipotecària de cara a satisfer les exigències regulatòries. Un programa complicat i el qual ell està liderant. I com darrer detall, també vinculat aquí, doncs va ser president del Consell de l'Estudiantat de l'UDL. Per tant, president, ja dius que pots arribar molt lluny. En tot cas, el tema de doctor et veurem de president. Em sembla que a l'Hospital del Mar buscaven nous presidents. Pablo, benvingut. Després també ens parlaràs d'un nou projecte personal també, que crec que és també molt interessant. I finalment, sembla que no requereix nom, però el presentarem com Déu mane. Cisco Sapena, fort aplaudiment per Cisco. El que faré ara és un impossible, que és reduir el seu currículum breument. Però ell va estudiar agrònoms a l'ETSEA, diu que és qüestió familiar, té un màster de telemàtica a la UPC per vocació, màster i postgraus de IS Global School i altres centres, fundador, CEO, president de Lleida Net, des de l'any 1995, algun d'ells no hi era. També ha passat per la presidència de IRC Hispano i li agrada dir que l'empresa que va fundar és avui en dia una multinacional de butxaca amb filials a 19 països i cotitzada en 3 mercats de valors, Espanya, França, els Estats... Quants? 5? Sisplau, Xavi, guionista, documentació, tatxem del guió. De fet, li ha agafat el gust en això de la campaneta de les borses perquè podem dir que al nostre costat tenim una persona acostumada i és de Lleida, per tant és un orgull i és un honor pels lleidatans tenir una persona del seu nivell. I evidentment porta el nom de la UDL també, col·labora amb l'EPS, no sé què li passa a l'EPS, però i la seva empresa amb estudiants en pràctica, perquè al final els estudiants que surten d'aquí són uns bons graduats, uns bons exemples per portar arreu del món. Cisco, benvingut. En aquest cas no us deixaré sol, estaré jo. No, més que res perquè el Cisco me fa més por, que d'allò, si el deixo sol, centralitzarà i la idea és una miqueta que també els nostres companys participen. Aquí! Però també, gràcies a Déu, també soc client d'altres bancs, de quasi per cap també. Per algo està on està el Cisco Sapena, no? Bueno, escolta, Cisco, arribar on arribes, tot comença per un principi. I un principi que no sempre és bonic, però sí que la il·lusió ha d'estar sempre present i sempre comença per una formació. Fins a quin punt aquesta formació és clau? Bueno, d'això hi ha moltes opinions. Però has de ser, estàs a la UDL i és moment de parlar bé. Contextualitzo. A veure, això hi ha moltes opinions. El que sí que has de tindre... Tenim enxufat el micro? Sí. El que sí que has de tindre és il·lusió per el que vols fer. Llavors, tenint il·lusió per el que vols fer, moltes vegades t'arribes a donar compte que et falta formació. Llavors vas a buscar aquesta formació per poder arribar millor o fer millor el que vols fer o la il·lusió que tens per poder fer. Per això que bueno, sí, jo vaig fer agrònoms, per tradició familiar, a mi m'agradava un agrònom. De fet, la potser ens ho passàvem molt bé a l'escola, però potser ens ho passàvem massa bé. El fet és que al final, jo vaig deixar agrònoms, no vaig acabar, i vaig anar a fer un màster de telemàtica, que era el que a mi m'agradava en definitiva, i veia que tenia molta pràctica, però em faltava classe. Llavors vaig anar ja al màster de telemàtica, vaig ser l'únic
no té l'eco que va fer aquí el màster, ho vaig passar fatal, perquè també faltava una base de matemàtica increïble, però com certament havia heredat la picardia lleidatana, doncs vaig trobar la manera de poder aconseguir superar aquells cursos que va ser fent-me delegat. Llavors vaig ser una part imprescindible perquè el màster continués. Llavors, finalment vaig acabar el segon de la promoció, no està malament, per algú que no té una base de teleco com era el professor. A partir d'aquí, doncs, quan vaig acabar el màster, vaig començar a muntar Lleida.net i ara, l'empresa, la veritat és que sí, no vull deixar la butxaca i acabo. No. Som una altra multinacional de butxaca, en el sentit que, doncs, moltes vegades una de les coses que em diuen és, escolta, per què se diu Lleida.net? I no es podria dir d'una altra manera. Llavors, faig gala precisament, aprofitant el nom de l'esponsor, doncs, escolti, m'estan dient el mateix que li deien al senyor Botín, com coño vamos a llamar Santander este campo? Doncs, això ha permès que portéssim el nom de la nostra ciutat per tot arreu i amb molt orgull. I, en aquests moments estem venent producte a 55 països. Tenim un bon número de filials i cotitzem amb 5 borses. La idea nostra és anar continuar creixent i intentar, perquè el creixement és com una escala. Tens la forat pujada, però després arriben els números. Hem d'estudiar el nostre mètode matemàtica, hem d'aguantar-ne amb això, sempre hi ha aquests processos d'escala. Nosaltres, com ja tenim 30 anys de funcionament, les escales, tots els creixements lineals són mentida. Perquè això us ho puc assegurar. Llavors, ara hem estat uns anys que ha sigut un creixement una mica més destemperat, ara tornem a pujar-ne. La veritat és que almenys garantim la nostra capacitat de supervivència i jo el que dic és moltes vegades l'únic que fem és intentar córrer més que les nostres factures. Com fem tothom. I sobreviure, que sigui l'altre. Però la il·lusió és un element important. Alguna vegada mosseguen, Però el que deien, la il·lusió és un element clau i després un altre element que, ja perdonats, però van pel bon camí. Perquè tu dius, vas ser delegat, és a dir, el que comencem a estar, expresident d'UDL, coordinadora de l'estudiantat, per tant... I també delegada. També delegada. Per tant, els que es posen al capdavant tenen un punt de sortida sempre, hi ha aquell punt de vergonya que qui s'atreveix, no. És un bon consell aquest, perquè al final vosaltres quan us poseu al capdavant, per quin motiu et poses al capdavant d'un grup com aquest, tu com a expresident, com a membre del Consell, no? Realment, per aquesta voluntat de dir, escolta, si estic davant, m'estic avançant a la resta i pensant en el futur, o és un mero, allò, durant l'època universitària, te'n vas de bars amb la Conxita, que després ens ho parlaràs d'això. El networking de després en parlarem. Per què ho feu? Realment, amb aquesta visió de futur? Bueno, en mi caso es un poco curioso porque mi entrada al mundo de representación estudiantil fue una consecuencia directa de la propia UDL. Estamos en el año pandemia, justo acabando la pandemia, y recibí... 2019, 20, y yo soy estudiante del doble grado, igual que María, y recibimos la noticia de que se había anunciado bombo y platino una bajada de precios, de los precios del crédito, y nos encontramos que entre el Consejo de Gobierno de la Universidad y el Consejo Social han decidido que nuestro grado lo iban a reclasificar. Entonces pasamos de un tramo bajo a estar en un tramo medio, lo que nos provocó que nos quedáramos con el mismo precio de la matrícula y este descuento pues no se nos aplicó. Entonces pues nosotros con un par de amigos ante esta situación buscamos saber qué era esto, qué se podía hacer, que esto no podía ser. Y entonces nos encontramos que a pesar de la pandemia, bueno, la estructura de representación que nos debería haber protegido contra esta decisión, pues no estaba. Estaba desaparecida, estaba inexistente, y entonces cuando llegó septiembre y nos reactivamos, pues dijimos con estos dos amigos que qué había que hacer para que esto no nos pudiera pasar y si se podía revertir. De hecho, a lo mejor el exgerente que está por ahí se acuerda que en un par de comisiones económicas le saqué el tema para ver si se podía deshacer.
Tampoco creo que sea una cosa fortuita. Yo en el instituto también había formado parte del consejo escolar. Por lo tanto, yo creo que son una serie de motivaciones a lo mejor de liderazgo que no sé si vienen de serie o que se desarrollan pronto, aunque también se pueden desarrollar más tarde, pero yo creo que sí que es un sentimiento general de intentar hacer las cosas un poco mejor, ya sea a raíz de un problema personal, pero después expandiéndolos porque se gestionan muchos problemas que no son personales y que la mayoría de miembros del consejo, que hay muchos hoy por aquí, nunca han tenido ni nunca tendrán. Doncs jo em vaig unir al Consell d'una forma més espontània, no? Més natural. Jo he començat pues, a de juerga a les festes, no? Que és la part... És el caramelet, és el caramelet, no? És el primer punt de contacte amb la gent que està en el món de la representació estudiantil, no? Les festes, clar, estàs allà, tu passes bomba, te ve l'amic, bueno, escolta, necessitem algú que ens porti les tasques socials, que és el que més o menys he fet jo. I dic, bueno, va, saps? Vinga, pues me fico, a veure què tal. I clar, després veus la part més burocràtica, més de feina, que no és tan xula, però bueno, és necessària i crec que també t'aporta unes experiències i t'aporta pues, una xarxa i uns contactes que sumen molt, la veritat. I res, doncs així és com vaig arribar a ser coordinadora. Vam seguir el llegat del Pablo, després va estar el meu amic l'Isaac, que és un crac, i bueno, doncs ara estic jo i res, no vull ser molt pilota, però la veritat que cada dia, o sigui, la veritat que s'ha de reconèixer la bona praxis que va fer el Pablo en reactivar el Consell i penseu que nosaltres utilitzem al Consell un software de gestió pròpia que va fer el Pablo amb 20 i pocs anys, vull dir, té molt mèrit, jo flipo cada cop que hi entro a l'intranet, o sigui, que sàpigues que vas deixar un llegat molt guai. Gràcies. De fet, no només l'utilitzeu vosaltres, sinó també d'altres departaments de la universitat i hem d'anar a més amb aquest projecte, però ja en parlaré. Però el que queda clar és que al final tots els projectes d'emprenedoria i tot neixen d'una necessitat, d'una motivació per un costat i d'una necessitat, no? Perquè tu, quan comences, el teu projecte neix perquè hi ha una mancança, anem a omplir aquest buit. El Cisco, hi ha una mancança i omples aquest buit, no? Al final és una anàlisi de mercat, no? Al final és això, ¿no? Y llavors tens darrere pues, una universitat, uns companys que t'aporten, ¿no? Sí, correcto. Esto mismo lo han mencionado en el debate de antes, de que al final cuando yo empiezo a desarrollar este software es por una necesidad bastante puntual en ese momento, que una necesidad de estar saturado de una burocracia que como estudiante pues tampoco tenía mucho sentido que me saturara. Empieza como una idea pequeña, que buscas mejorar la vida de los que tienes alrededor, buscando esa mejora de la eficiencia y pues va creciendo, va desarrollándose y va pues acaparando, dando solución a otras posibles necesidades que a lo mejor nadie se había planteado por el hecho de que entras en una idiosincrasia que no te deja ver que eso a lo mejor se puede mejorar y poco a poco se va encontrando solución a esos otros problemas desde una visión a lo mejor que nos aporta este doble grado que María y yo hemos hecho, de que te aporta una visión muy crítica y muy amplia sobre analizar de manera ràpida. Tu ara més no estàs aportant el teu talent, el mateix, estàs aportant el teu talent a un tercer, a una tercera empresa, i tens el teu projecte personal allà per fer el salt. Cisco, tu vas decidir el teu projecte, tirar-lo tu endavant. Què li dius amb ell que està en aquest moment que dius té el teu projecte personal però alhora està fent un projecte per a un tercer? Què ha de fer? La meva recomanació, i és una cosa que vaig tindre que fer jo, és no intentis vendre la moto, sinó vende tu la teva moto, que és el que vaig fer. Jo tenia una Yamaha, una 350. Amb allò vam tindre els primers diners per poder arrencar Lleida.net. A més, també reconec que durant diversos anys jo vaig viure de les dones, concretament del sou de becari de la meva dona, que era l'únic diners que entrava dintre casa. Ella va fer una bona inversió i avui gaudeix dels dividendos d'aquesta inversió. Pot ser. Però és una inversió com tot, te surt bé o te surt malament. En aquest cas no surti bé. No. Molt bé, diria jo. Amb ella? Sí, molt bé. No, la veritat és que sí, en aquest sentit estic content. Bueno, jo el que animo és, evidentment, no necessàriament se pot ser emprenedor des de bon principi. Jo pràcticament podria dir, salvo els 6 primers anys que vaig treballar en l'exportació agropecuària familiar,
familiar, doncs pràcticament ja vaig muntar la meva companyia de seguida. Jo he tingut sort, la sort d'enganxar treballant, i bueno, hi ha hagut circumstàncies que m'han pogut acompanyar amb aquest tema. Però bueno, un pot ser emprenedor, però també pot ser intrapreneur, que se'n diu que és emprenedor dins d'una companyia. Allí el que pots fer és, evidentment, guanyar experiència, guanyar coneixements, i llavors quan ja veus a la força suficient o a punt del precipici, treure aquelles aletes que tenies de petit i quan ets al calcular i que te fiquen d'engeler, pregar a Déu i tirar cap endavant. I Sixto, tens la sensació que ara aquest precipici la gent no s'atreveix tant a llançar-se, anem a una societat més segura, més acomodada o menys de risc, i potser abans sí que ens llancem més a l'aventura, a veure què tal surt, perquè tenim una dona meravellosa que ens ho d'allò, o uns pares, o uns avis, o no sé què, i ara costa més donar aquest pas? Depende. Això és una cosa que m'ha dit depende. Depèn una mica de les circumstàncies. En general, avui en dia, hi ha una tendència a esperar que els temes ens passin per nosaltres. Això sí que és veritat. Però això també ens dona l'avantatge als que estem acostumats a escoltar i perquè no l'hago yo. Pablo, ¿estás de acuerdo? Bueno, creo que el contexto que vivimos ahora mismo los jóvenes también muchas veces frena que podamos emprender, en el sentido de los precios de la vivienda desorbitados, una tardía emancipación, y entonces... Perfecte, salsa. Vinga, va. O sea, no, esto es una respuesta tópica de ya. Lo siento, yo no estoy de acuerdo. Recuerdo que té una Yamaha, no li venguis motos. Tenia. Tira. La vendió por algo... Sí. Estamos hablando. No, a veure, sí. Ens trasladem nosaltres mateixos, nosaltres avui en dia, jo tinc 58 anys, jo vaig trasladar 40 anys enrere i aquest sentiment també hi era. Canviat de forma diferent, però també hi era. Llavors, a veure, cada generació tenim la nostra excusa perfecta, però el que passa és que hem de tindre la capacitat de saltar al damunt de l'excusa típica que tinguem cada generació en cada moment. Jo no crec que avui en dia sigui més difícil. A veure, per dir-te alguna cosa, sí, no és fàcil. Una altra cosa és que no sigui fàcil, d'acord? Però bueno, si aquestes, o sigui, el que fan és que aprenem a superar les dificultats i la que ens anem trobant tots els dies o durant totes les èpoques. Me'n recordo mon pare pagant préstecs a un 20 i pico % d'interès, perquè avui se considera usura, però pagar-los a un 20 i pico % d'interès i tirar cap endavant. El que passa és que ara sí que ho movem tot abans d'intentar arrencar les coses. I, bueno, són a perdre moltes vegades temps i oportunitats. Bueno, llavors els que siguin més capaços de tirar endavant amb menys coses... Potser perquè també no hi ha la cultura del fracàs com a una cosa molt mal vista, és a dir, quan fas una cosa no tens èxit, ja ràpidament ets un fracassat, no ha funcionat, com cultures més americanes, al contrari, no? Més proves fàcils, més valen més. El que passa és que això està canviant sobretot per un tema. Com estem vivint en un món de la informació contínua, és aplicar un lema que s'utilitza molt al periodisme, que ho va ensenyar un local, que era el director de sèrie. Sí, el jefe. Escolta, la teva exclusiva d'avui embolica el peix de demà. Llavors, amb el món de la hiperinformació, llavors, si un fracassa, afortunadament sempre hi ha prou xous diaris com per a que el teu fracàs ja no se'n recordi. Els bancs sí que se'n recorden això. Però almenys societàriament ja no, perquè com hi ha el xou diari, doncs ja no hi ha tanta com el xivarri que podia durar molt de temps aquest soroll abans que no ara. No, ara en comptes d'embolicar el paper, el peix, que és gallec, en tot cas el terra trepitjar quan s'està fregant, no? En tot cas, tu veus tot això i te venen encara més ganes o realment hi ha aquesta prudència? Bueno, yo creo que hay esta prudencia, yo creo que somos una generación de la inmediatez, entonces no gestionamos bien en general el fracaso. Yo creo que también tampoco
la forma en que se nos ha educado a lo mejor no nos ha enseñado bien a gestionar el fracaso por esa inmediatez de si no te gusta esto, cámbiate a esto otro, pero está contento. Entonces yo creo que eso también influye en que no queramos fracasar y muchas veces hace falta fracasar para aprender algo importante que te permita avanzar. Generación Amazon, lo quiero, lo tengo. Lo quiero, lo tengo. Mis hijos, Generación Amazon. En tot cas, tu estàs en aquest joc de pilota, estàs al mig, Sí. tu tens un projecte propi, ja comences a pensar o creus que això no formarà part del teu projecte futur? Creus que veus un que té un projecte, el va liderar, el va tirar endavant, no calguia l'èxit que ha assolit, un altre que té un projecte dins d'una altra empresa i que també té un projecte que vol avançar i tu estàs en aquell punt de dir, ei, tinc tot un camí per endavant, per sort a la EPS m'estan ensenyant molt bé, m'estan donant les bases importants i a partir d'aquí, què faig? Quan veus tot això, què penses? Jo de moment no tinc previst emprendre perquè jo l'emprenedoria ho veig algo, a part de que em toca de prop perquè meus pares també són emprenedors, veig algo com que de persona molt consolidada amb el mercat, una persona amb molta experiència, almenys és el que penso jo. Ara el Cisco m'ho rebatirà, M'encanta que l'altereu. però jo te dono i després d'esto. Ho veig, ara mateix ho veig d'una persona que ha d'estar molt consolidada. L'emprenedor que no tenim ni idea i de repente veu, l'emprenedor és algú que no té ni idea, però veu una oportunitat perquè els altres no estan donant compte al costat, no perquè estigui Hi ha un punt d'inconsciència? Total. Clar. Però és necessari. Víctor, li ha sortit de l'ànima sempre. No, però és necessari aquest punt d'inconsciència. Perquè si fóssim conscients de lo que ens hem arriscat o el que ens ha passat d'això, encara seríem una guinyo. No, un ha d'assumir aquest part de risc, no passa res per equivocar-se, no passa res per caure's, no passa res si passa, però tenim el temple prou gran per tornar-nos a aixecar i tornar a buscar-ne. Moltes vegades les oportunitats sorgeixen de la simple observació. I a mi precisament m'agrada molt viatjar. Les meves filles, la meva dona, me diuen que tinc un cert autístic. Però és veritat, m'ho permet perquè me permet absorbir-me totalment una cosa i dir, ostres, aquesta metodologia, això m'ha permès, jo tinc més de 300 patents concedides a nivell mundial. Per què? Perquè m'agrada observar les coses, veure processos i concentrar l'abstracte de tal manera que es pot arribar a convertir en un producte comercial. Ho he fet diverses vegades, unes pates m'han anat bé, unes pates no m'han anat bé, però de moment les que m'han anat bé estan alimentant a 340 famílies que no tenen per molt. President, Xavi, us vaig dir que fer un guió amb aquests era impossible, perquè has vist que se l'estan saltant completament i ja un temps ens l'hem menjat. Ara, i al damunt el comès un error, no t'ho he dit, donem un micro. No, però jo crec que a la Maria li ha quedat clar tot, no? Sí, m'ha quedat clar. Aprofita, alguna pregunta més o alguna allò que creguis que tens? Al teu costat no cal dir el que tens. Sí, jo li volia preguntar... Perquè el Pablo calla, però... No, el Pablo ens coneixem, però bueno. Jo al Cisco li volia preguntar que tu, doncs fa 20 no sé quants anys que estàs acabant la formació de Teleco, quin va ser el detonant de dir, ostres, canvio completament de treballar a l'explotació dels teus pares, canvio completament, me fico en un camp que no conec, què va ser el detonant? A veure, jo el camp ja el coneixia, perquè jo als 12 anys era radioaficionat. Ja tenia un cert coneixement. El que passa és que nosaltres, els pares eren advocats, el que passa és que vam heredar una explotació agrícola del meu avi i a mi, la meva àvia jo era l'únic descendent masculí, per la qual la meva iaia jo era l'hereu i tal, i escolta tot les terres, i no em desagradava pas. I la veritat és que vaig estar treballant 6 anys a l'explotació familiar, una mica també per la responsabilitat que em sentia d'intentar protegir el patrimoni familiar. Jo vaig estar treballant 6 anys allí fins que mon pare me va acomiadar. Ostres, que dur. Sí, llavors, a veure, diguéssim, jo amb mon pare, jo me l'estimava molt, però teníem un conflicte generacional bastant extrem. Llavors, finalment va passar això i vaig estar treballant 6
15 anys des que va acomiadar. En el moment que, claro, si t'acomiaden, ja és que t'alliberen de la responsabilitat de la patrimonial, del patrimoni familiar. Llavors, doncs, els vaig convèncer una mica per patrocinar-me un màster de telemàtica, que era el que a mi m'agradava, que les comunicacions entre ordinadors, que sempre se m'havia donat bé, precisament pel fet de ser radioaficionat, i a partir d'allí va ser quan vaig acabar el màster de telemàtica i vaig començar a Lleida.net com una SCP. Això va ser el 93 i el 95 ja vaig muntar a Lleida.net una SL i després ha anat la cosa evolucionant. De manera que avui en dia som una SA cotitzada a 5 mercats bursàtils i continuarem. I continuarem. I anem col·leccionant campanetes que anem dient de borses. Sí. Per això ho parlarem després, en tot cas, juntament amb el de la Conxa, que ens ha quedat allà amagat, la cosa. No, deixa'm d'un detall. Va. Ja que ho has dit de les campanetes, això ho diu perquè l'he comentat abans. Campanetes és quan entren en borsa, que van allà Sí, anem a tocar la campana. I llavors, no tothom de Lleida va a una campaneta de Nova York, o sigui, no... La primera cop la vam tocar allà a Madrid, clinc, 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 clinc. El segon cop va ser una sortida que vam fer a París i llavors ja va inaugurar una mica la tradició de portar-lo a l'alcalde. Va vindre el Fèlix, la primera època del Fèlix, ens va vendre allí i els de la borsa de París al·lucinaven. Mai ens ha vingut un alcalde i toca la campana. Ja, ni jo he vingut mai a tocar la campana a París. Vam tocar la campana i després la tercera sortida se van fer a Nova York, a l'OTC i ja estàvem en plena pandèmia, ja no es podia fer el de la campana i tal i qual. Llavors tenia que fer una tocada de campana virtual. I a mi em sabia molt greu que tindré que tocar la campana virtual quan m'agrada tocar les campanes. Ets campaner a Os de Balaguer, Maria. Igual. Llavors, què vaig fer? Vaig encomanar 12 campanes al fuster del Picat. Vaig aconseguir 12 campanes, li vaig fer fabricar les peanes específicament de totes les campanes i vaig fer que tots els que estaven al club que fèiem la inauguració, que tots poguessin tocar la seva campana física en aquell moment. Això va fer molta gràcia i jo una de les campanes li vaig donar a la seu de la borsa allí de Nova York. Ara, avui en dia, tota la gent, quan va tocar la campana a Nova York, utilitza la campana que vam fer a Lleida. Però se li ha oblidat un detall, se li va oblidar picar per dintre Made in Lleida o el picat. I això la propera vegada ho farem. O sigui, han respectat l'inscripció de baix. L'inscripció de baix. Cisco Sapena, Pablo Alàs, Maria Martínez, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres, pel vostre testimoni, la vostra simpatia i, evidentment, per posar-nos de manifest l'èxit, que un èxit neix també d'una universitat com aquesta, d'aquí al món, de Lleida al món. I això és molt i molt important. Insisteixo, gràcies. A vosaltres. Ja els estàvem dient que volíem un format diferent, un format més àgil, un format d'anar per casa. No me miris con xic, que quede pendent la conversa de després. Però ara ja, posant-nos serios, en tot cas, qui ha pres bona nota és el Carlos Sánchez, el president del Consell de l'Estudiantat. Has vist? Els predecessors. El nivell és alt, No, jo he fet malament de donar-te peu ara mateix, ja ho he vist, que te coneixem tots, Carlos, te coneixem tots. Però, ei, ens veiem. De veritat, és un luxe, no posem en valor tot el que tenim a la universitat i és molt i molt important, i persones com el Carlos, el Pau, de veritat, és un autèntic luxe. I com els professors associats, que som també una part important de la Universitat de Lleida. On està el vicerector de professorat? Hola, què tal? Reivindicació. Ha arribat el moment de conèixer el guanyador o guanyadora d'aquest 5è Premi Santander Alumni UDL a l'Emprenedoria i Ocupació. Demanem la presència de la rectora de la Universitat de Lleida, la senyora Maria Àngels Balcells, sisplau, i també en representació del Banc Santander, també, sisplau, si ens pot acompanyar el Roger, també,
i el president d'Alumni, el senyor Josep Maria Sentís. Excusem la presència de la nova presidenta del Consell Social de la Universitat de Lleida, la senyora Carmina Chia, que no ha pogut estar també en un dia com avui. Un aplaudiment, sisplau, per les autoritats que avui ens acompanyen. Val a dir que per l'Associació d'Antics Alumnes i Amics de la Universitat de Lleida, Alumni, és un honor tenir avui, com dèiem, que estigui amb nosaltres la recentment nomenada magnífica rectora de la Universitat de Lleida. Per conèixer els guanyadors, demanem la presència, ara sí, del president del jurat dels Premis Santander Alumni, el senyor Víctor Falguera, que serà qui llegirà l'acte. Senyor Falguera, un aplaudiment. Gràcies, Òscar. T'ha costat posar-te solemne ara, Sí, ara t'ha costat. Molt bé. Molt bona tarda a tothom. Sumo els agraïments per la vostra assistència. Fa molt de goig des de la Junta d'Alumni veure aquesta sala tan plena i tot i que sigui un tòpic, i abans de procedir a la lectura de l'acte de la sessió del jurat en la que vam prendre la decisió del retornament del premi, encara que sigui un tòpic, com deia, aquest any va ser especialment difícil i la prova és que jo crec que vam tenir la sessió més llarga de totes les que han fet amb els tribunals des que estem fent aquest format del premi. Però en qualsevol cas, som-hi. El jurat del 5è Premi Santander Alumni UDL a l'Emprenedoria i l'Ocupació, corresponent a l'any 2025, a la sessió celebrada el dia 12 de novembre de 2025, ha acordat concedir 2 reconeixements especials del jurat i un premi únic. Comencem primer pels reconeixements especials. El primer és per Clínic Lleida, presentat per Xavier Querol Mónico, diplomat en Relacions Laborals i Recursos Humans, i pels llicenciats en Medicina Jaume Pelegrí Gavarró i David García Belmonte, en nom de l'empresa Uroponent SLP, constituïda l'any 2017. Un projecte que dona resposta a una necessitat crítica del territori lleidatà, accedir de manera propera a tractaments innovadors en urologia i ginecologia, així com en d'altres especialitats, que fins fa poc requerien desplaçaments llargs i temps d'espera elevats. Demanem a les persones del projecte que s'acostin a recollir el diploma acreditatiu. Enhorabona. El segon reconeixement especial del jurat és per Bloc Cuina de Barri, presentat per Laura Matías Guiu i Lourdes Tèquia, en nom de la cooperativa Revalorem, constituïda l'any 2022. Ambdues són graduades en Nutrició Humana i Dietètica de la Facultat de Medicina. El projecte promou una alimentació saludable, sostenible i accessible per a tothom, ubicat al Centre Cívic de la Mariola com un espai de restauració comunitària, consum responsable i convivència veïnal que combina cuina, educació i vida de barri i el consum de productes de l'Horta de Lleida i de proximitat. Demanarem també a les persones responsables que vinguin a recollir el diploma. Endavant. Molt bé, i el premi de l'edició de l'any 2025 és per al projecte Calagneta Art TV, presentat per Montserrat Rocaginer, llicenciada en Comunicació Audiovisual en representació de l'empresa Calagneta Concept SL, constituïda l'any 2024. El jurat considera que el projecte compleix amb les bases de la convocatòria, ja que defineix un model de negoci sostenible, avaluable i aplicable, compromès amb el desenvolupament local i comarcal de Cervera i la Segarra. El projecte combina turisme, la gastronomia amb productes de proximitat, l'art, el mercat d'art, els serveis a la comunitat educativa i la dinamització del casc antic de Cervera. Així mateix, el jurat ha valorat que el projecte incorpora els objectius específics d'aquesta convocatòria, d'acord
amb les prioritats del programa Horizon Europe 2021-2027 de la Unió Europea i els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, orientats a la creació d'empreses compromeses amb la comunitat i la sostenibilitat, que contribueixin a la inclusió, al creixement, la innovació i a promoure la creativitat. Enhorabona. Moltes gràcies i ara, si us plau. Ahir vam coincidir al tren i vam callar allò de dir no li puc dir res, no li puc dir res, no li puc dir res. En tot cas, sí que, si us plau, aquest premi es mereix que puguem escoltar també les teves paraules. Bueno, també dic que tu i jo som de la primera promoció d'audiovisuals, també, no? Vull dir que també... No, però bueno, que... Quan penso en el jurat sempre em fa una mica de Pol Víctor Falguera, perquè com que és tan bioeconomia, circular, tecnològic, no? I que l'Agneta és les antípodes de tot això, no? Llavors, no sé, penso sempre com si el jurat només fos ell i penso que els d'audiovisuals i els de turisme heu hagut de batallar molt perquè és un projecte petit, no? És un projecte que uneix dues passions, la passió per el producte gastronòmic i pel vi de la meva germana, l'Ester, que és la sommelier de Ca l'Agneta, i la passió per l'art del meu marit, que és artista i que és el curador d'aquesta galeria d'art contemporani al cor de la ciutat de Cervera. També hauria de posar la meva passió aquí. La meva passió és potser rendre tribut a totes aquestes generacions que ens han precedit i que mai tindran una estàtua, una plaça, un nom de carrer, no? Aquestes persones humils de les comarques rurals, no? Amb els meus avis, amb els meus pares, no? Amb tota la gent que no hi són i que estaríem molt contents de veure com una casa del segle XIX, una casa molt petita, molt humil, del barri de Sant Cristòfol de Cervera, està albergant artistes contemporanis i d'una envergadura internacional com Joe Mills, Magí Puig i ara mateix el millor coralista de tota Espanya i un dels 5 millors del món, el Cesc Ferrer, que també s'exposa fins al gener a Cervera. Cervera vol ser un espai de trobada, un espai on desconnectem dels mòbils, on ens connectem, on ens trobem al costat d'una taula, al voltant d'un bon producte, tastant bons vins. Cada vegada estem fent un viratge més cap als vins naturals, als vins biodinàmics, els que ens expliquen històries i els que ens parlen d'activisme social, no? Dels que ens parlen de l'arrelament, que sigui atractiu anar al poble. No? I dins del marc del turisme jo penso que el que serà realment revulsiu, el que serà realment interessant, a partir de potser breument, seran els espais no turístics. No? És a dir, allà on no siguem turistes serà el que anirem a buscar. No? Ca l'Agneta us oferirà una experiència artística, cultural, gastronòmica, autèntica. Estem molt contents perquè els veïns del barri estan superorgullosos d'aquest projecte i això és la millor propaganda que ens poden fer. No? I esperem que l'Agneta segueixi creixent. Estem molt contents perquè també el Departament d'Agricultura de la Generalitat ens ha dotat de molt acompanyament econòmic aquest any i l'any que ve estrenarem un programa educatiu a les escoles perquè els petits nanos de primària puguin ser curadors per un dia, no? Que puguin fer aquesta tasca d'apropar-nos a l'art. No? Penso que ens falta mirar molt a l'art, tornar-nos a connectar, deixar-nos d'aparells tecnològics, Víctor, ho sento, però tornar-nos a connectar i a mirar-nos als ulls. No? Gràcies també a Emprèn-Bio, que vam fer la clausura també aquest dimarts passat, i va ser un programa que a mi em va ajudar molt a fer xarxa i a connectar-nos. No? I res, que seguiu amb aquesta tasca als alumnes i la universitat, que sempre us portem al cor, no? Els que hem tingut l'oportunitat d'estudiar. Gràcies i us esperem a Ca l'Agneta. Si em permeten, no està sota guió, però sí que m'agradaria destacar una cosa. És molt important quan donem premis d'emprenedoria i tot això, posar en valor sempre aquelles empreses o aquells projectes que tenen aquest component empresarial, tecnològic i tot això. Quan es dona premi a les humanitats, a la cultura, per mi és un doble premi. Perquè moltes vegades, com que no són pràctiques, com que no són
d'acció directa, no ens oblidem. I no hem d'oblidar que la universitat, aquesta casa, neix precisament de les humanitats. I les humanitats són el que fa que no oblidem on estem i el que som, no? I un any com enguany, no? Que recordem que fa 50 anys vam començar a recuperar llibertats, doncs la universitat és un espai de memòria, un espai d'humanitats, un espai que, a més, es posa en valor projectes humanístics, projectes culturals. Doncs la veritat és que és un honor i és un orgull, i hauria de ser un orgull per nosaltres. La tecnologia i els projectes empresarials són molt importants, però projectes com aquests ens fa ser una societat millor. Disculpeu-me pel discurs, ho tenia que dir que deia aquell. I ara... Enhorabona, com dèiem, a tots els premiats, i ara, com dèiem, és el moment de cloure l'acte i demanem la presència de la magnífica rectora de la Universitat de Lleida, la senyora Maria Àngels Balcells, sisplau. Bona tarda a tots i totes. Realment és un plaer poder-vos adreçar unes paraules per cloure aquest acte que celebra la creativitat, la iniciativa i el talent de la nostra comunitat universitària. De fet, celebrem també una manera de pensar i d'actuar que transforma idees en projectes i projectes en realitats amb impacte social, precisament com comentava ara, ens ho estaves comentant. L'emprenedoria jo penso que és una mica com un bon àpat, no? És a dir, és una realitat que es fa possible quan se creuen coses diferents, no? Igual que un bon àpat necessita d'una bona recepta, d'un bon cuiner i de bons ingredients perquè puguem gaudir d'aquest menjar, per fer possible l'emprenedoria en realitat també necessitem 3 ingredients essencials, no? Necessitem coneixement, necessitem talent i necessitem acció. I avui aquí hem vist aquestes 3 coses creuades i que han provocat i que provoquen cada any aquesta emprenedoria i aquest reconeixement. L'ingredient del coneixement, evidentment, el fiquem nosaltres des de la universitat i, de fet, tot el que és una estratègia integral per afavorir i fomentar aquesta cultura d'emprenedoria entre estudiants, però també entre professorat i investigadors, és una de les tasques que fem des de la universitat. Fem coses com, per exemple, tot el que és la formació i la sensibilització a través de xerrades, a través de la Fira d'Ocupació de Treball, a través del suport a treballs fi de grau i treballs fi de màster. Fem també impuls al talent amb premis com el d'avui, però també amb d'altres activitats, com per exemple el concurs d'idea UDL ODS, que són idees de negoci innovadores per assolir els ODS. Fem també suport a la creació d'empreses amb una unitat de valorització i de transferència que treballa per emprendre i per ajudar a spin-offs i també a startups que puguin sortir des de la universitat. Fem networking participant en una mostra d'emprenedoria universitària i també en d'altres xarxes. És a dir, des de la universitat, d'alguna manera, aportem aquest primer ingredient, que és l'ingredient del coneixement i de generar aquest coneixement. Però, sens dubte, això no és suficient per fer emprenedoria. Aquest coneixement s'ha de creuar amb persones, amb persones com ara vosaltres, els exemples que avui han parlat aquí, que són persones que tenen coratge, tenen creativitat, tenen capacitat de pensar i de prendre riscos, que confien en els seus coneixements, que tenen capacitat d'aprendre des dels fracassos i que, per tant, són persones que busquen solucions innovadores i han après a aprendre d'una manera diferent. Això és absolutament fonamental. Sense aquestes persones és impossible poder dur a terme experiències emprenedores com les d'aquí i crec que a les nostres aules és un lloc on això vull. Això vull perquè és un lloc on neixen idees brillants, projectes que tenen molt potencial, somnis que fan canviar el món i, per tant,
la UDL considerem que és la que pot aportar aquest talent perquè el tenim, com dic, a dintre de les nostres aules i després fora també treballant. De fet, en aquest potencial de gent, penseu que tenim actualment més de 11.000 estudiants a la Universitat de Lleida, més de 4.000 són de fora de la demarcació de Lleida i prop de 500 també de fora de l'estat espanyol, amb la qual cosa mobilitzem molt d'aquest talent que després ha de fer aquestes activitats emprenedores com també d'altres moltes coses. En els últims 5 anys hem incorporat al mercat a més de 10.000 professionals especialitzats i més de 350 doctors formats aquí, a la UDL. Per tant, persones que poden dur a terme activitats que tinguin aquest impacte social que busquem amb també activitats com l'emprenedoria. Però si bé, com deia, una cosa és el coneixement que aportem a la universitat, el talent, que són les persones que formen part de la nostra universitat, també ens fa falta el tercer ingredient, que és l'acció. I l'acció, en aquest cas, l'heu ficat l'alumne UDL i el Banc Santander. Realment el suport amb dues aliats per tirar endavant amb premis com aquest, l'alumne UDL que fa ja més de 20 anys que treballeu per mantenir el vincle dels antics alumnes i impulsar la seva carrera, i el Banc de Santander, que com ha dit el seu representant avui aquí, ja fa molts anys que treballa amb el sistema universitari, és el que permeten que puguem fer activitats com aquesta. Per tant, moltes gràcies als dos per patrocinar el premi, per impulsar el premi i per fer que puguem trobar-nos en espais com aquest i, a més, en espais que són molt originals. El premi es consolida, aquesta és la 5a edició, però sobretot se consolida també aquest format que actualitza cada any i que jo sempre he trobat que fa que aquest espai sigui un espai no solament de reconèixer i donar un premi, sinó també un espai acadèmic i de coneixement, perquè realment amb aquests formats aconseguim sortir d'aquí sabent una mica més del que no sabem. I, per tant, felicitar-vos per l'organització, per aquesta búsqueda constant de fer un format que realment sigui enriquidor pels que hi assistim. Acabo, per tant, amb un agraïment molt sincer a tots vosaltres, els que heu organitzat aquest acte, al jurat també dels premis i, sobretot, la meva més cordial felicitació als premiats, que sou un exemple del que significa emprendre, somiar, arriscar i construir. Moltes gràcies a tots i totes per la vostra feina i per estar aquí avui amb nosaltres. Moltíssimes gràcies i li demanem en tot cas si pot tornar a pujar aquí juntament amb la resta d'autoritats perquè farem la foto final. Demanem també als premiats, si us plau, si poden pujar aquí per fer una foto, si us plau, president, també membre del Banc Santander, si us plau, els premiats, sí, els tres premiats i amb el guardó, si podeu, sempre quedarà més així. Jo me retiro una miqueta més cap aquí perquè tingueu espai per fer aquesta foto històrica d'aquesta 5a edició del Premi Santander Alumni UDL. Repartim a l'altre costat, en tot cas, també, al mig. A veure... Sí, i ara és... Xavi, millor si et poses al mig, la foto sempre així... Tranquil, està la Conxi, que ella està acostumada a la festa, i llavors poses al mig i no hi haurà problema. Jo m'aparto. Vols que posi això? Moltíssimes gràcies. Quin luxe, quina foto per la història. Moltes gràcies a tots i totes. I ara, doncs, lògicament, els convidem a que ens acompanyin a fer un petit refrigeri humil que hem volgut organitzar que està aquí fora, on podrem felicitar els projectes reconeguts avui, seguir amb aquests diàlegs informals. No cal que busquem tots a la Conxi i al Cisco,
Vale? Però sí que em permetreu que falti una última falca publicitària. Recordem que Alumni UDL està sempre obert i és obert a tots els exalumnes de la Universitat de Lleida i als amics, amb la voluntat de sumar a la comunitat universitària, una comunitat important a la ciutat de Lleida, amb diferents activitats com la que hem fet avui i com la que fem al llarg de l'any. Us convidem a que participeu, a que us sumeu, a que junts us ho podeu passar realment molt bé. Al nostre web i a les xarxes socials podeu anar seguint tot el que fem i us convidem a participar, a sumar-vos. Moltes gràcies a tots i ens retrobem a la 6a edició del Premi Santander Alumni UDL. Moltes gràcies.